Us presento... Ara farem una secció que és experiències d'estudiants de l'EB que seran anat a diferents programes de mobilitat que us expliquen la seva història, la seva experiència personal. Primer tenim a la Paula Simó. Ella va estar d'Erasmus estudiant aquí de biomèdica, se'n va al CATEAC d'Erasmus i ara està a Califòrnia amb un programa de beques a la Universitat de Califòrnia i està acabant el màster o començant la tesi doctoral o ara ens explicaré al seu equip. Llavors us dono pas i Paula, com vulguis. Bon dia a tots. Us comparteixo, us he preparat una presentació. A veure... Un segon... Ho esteu veient? La presentació. Sí, veiem, Paula. Perfecte. Bé, doncs, com bé ha dit el Raül, soc la Paula Simó, vaig fer una estada de mobilitat a la CATEAC i després vaig anar a fer el TFG a la Universitat de Califòrnia a Irvine i ara estic fent allà un programa de doctorat i, avui us parlaré una mica de la meva experiència de mobilitat. Llavors, primer us faré una petita introducció de què és la mobilitat per jo. Us parlaré de la meva experiència a les dues universitats, com ha sigut com està sent també la vida en aquestes ciutats i intentar transmetre una mica la resposta als dubtes previs que jo tenia a marxar, per si algú els té, doncs així els teniu resolt. Una mica pros i contres de la mobilitat des del meu punt de vista i una conclusió. Una mica posant tot el que hagi dit, sumant-ho tot plegat. En tot cas, abans de començar us vull dir que cada experiència de mobilitat des del meu punt de vista és única, per tant, per molt que jo us pugui avui explicar la meva experiència, segurament quan vosaltres marxeu serà una experiència totalment distinta i això és més que res perquè a vegades ens expliquen altres coses que han fet altres alumnes i si la nostra experiència no és igual, ens plantegem el per què o el que sigui, no hem de buscar que sigui igual que els altres, hem de buscar el que a nosaltres realment ens agrada. Llavors, l'experiència dependrà del joc i la cultura que escolligueu. No serà el mateix anar a un país nòrdic o un país que estigui al sud d'Europa, com pot ser Itàlia. Llavors, també la universitat que trieu tindrà una influència en com serà la vostra estada, la gent que trobeu. Jo crec que això és un dels factors més importants. Una mica fa poc em va dir que no podràs disfrutar una experiència si no t'agrada la gent en la que la comparteixes i estic molt d'acord. Llavors, si us puc donar un consell és que quan faceu una estada de mobilitat intenteu trobar gustos similars als vostres. Jo crec que això és molt important i també afectarà la personalitat que vosaltres tingueu. Si sou més propensos a tenir noves experiències, a disfrutar-les o depenent dels vostres gustos, viureu l'experiència d'una manera o d'una altra. I bé, ara, parlant de la meva experiència de mobilitat, bé, com bé ha dit el Raül, jo vaig fer enginyeria biomèdica a la EB del 2018 al 2022 i el tercer de carrera vaig marxar a la CATEAC, que és una universitat que està a Estocolm, a Suècia, molt puntera en tecnologia. I vaig fer ja una estada d'Erasmus, el primer quatrimestre de tercer i el segon quatrimestre de quart, perdoneu. Vaig anar a la University of California, Irvine, amb una beca Balcells, a fer una estada de mobilitat per fer el TFG. I ara actualment estic estudiant un programa de doctorat allà. Realment és un programa
màster doctorat perquè t'has de treure un màster durant el teu doctorat, però això és una mica l'experiència que he tingut en la mobilitat. Llavors, parlant de la KTH, si aneu com a estudiants d'enginyeria biomèdica, les classes la majoria les fareu al campus de Flemingsberg, que estava una hora en transport públic del campus principal, però bueno, sí que és veritat que tota la ciutat d'Estocolm està molt ben connectada en transport públic i és una cosa que enyoro bastant, siguent sincera, a Amèrica, el transport públic, allà és fantàstic. I bé, després vaig passar també molt de temps a la biblioteca de la KTH, que era un lloc fantàstic per estudiar i tenia com una cafeteria molt agradable i anava amb els amics allà a fer els descans d'estudi i és veritat que tot l'entorn és molt agradable de la KTH. Crec que és com el lloc en si és molt acollidor. I bé, si us plantegeu una estada allà, les assignatures que faríeu serien de màster, les que són de grau estan en suec, llavors hauríeu de fer les de màster que estan en anglès, però bueno, la dificultat és molt similar a la del grau, no us preocupeu per això. Els quatrimestres estaven dividits en 2 períodes, és a dir, el primer quadrimestre de quart, en lloc de fer una assignatura que dura 6 mesos, durava només 3, inclús 2, us diria. Llavors, en lloc de fer 5 assignatures a la vegada, com fèiem a l'UPC, fèiem unes 3 o 2 de l'agost realment fins a meitats d'octubre i de meitats d'octubre a desembre feies 2 o 3 més. Llavors, això permet que estiguis més centrat en només aquell temari. A mi personalment em va agradar, però em va costar adaptar-me. El segon període ho vaig tenir més... Vaig estar més adaptada, però al principi em va costar. El tipus de docència, en el meu cas va ser semipresencial, no sé si a dia d'avui encara és així, però bueno, les assignatures que vaig fer presencials les vaig fer en aquest campus que us he comentat de Flemingsberg, que eren unes instal·lacions molt noves, i les que eren online d'anava a la biblioteca. I la docència, com ja us he explicat, era en anglès. Després, ara actualment estic a University of California, Irvine, i bueno, això és una foto de l'escola d'enginyeria de l'auditori, i bueno, cada dia estic aquí, bàsicament. I bueno, les coses que m'agraden d'aquesta universitat és que tenen molt bones oportunitats de recerca i també té molt bons recursos. Aquí els vídeos que hi ha a la dreta són el laboratori en el que estic, que és de rehabilitació i augmentació, i bé, es veuen els recursos que són molt bons, no sé si es veuen els vídeos, però bàsicament tu portes uns markers, la persona, i hi ha unes càmeres que registren el teu moviment i el pots veure amb una pantalla, i la màquina de córrer té unes plaques de força, uns sensors de força que mesuren quanta força fas a cada passa. Llavors, bueno, això per estudiar i fer recerca va molt bé. Bueno, es volia tornar a posar el vídeo, però és igual. Llavors, hi ha molta innovació. El laboratori que estic és com que es motiva molt que desenvolupis la teva pròpia idea, el qual s'agraeix i està molt bé per aprendre i sents molt que estàs fent com a enginyer, llavors és molt satisfactori. I bueno, actualment estic fent aquest programa de màster-doctorat que bàsicament mentre estàs treballant en investigació a la vegada estàs cursant assignatures. Llavors, no sé, a mi realment m'agrada estar a la vegada fent assignatures perquè considero que la recerca és molt xula, però a la vegada pot ser molt frustrant fins que no trobes resultats, no? I tenir una assignatura on tens una deadline per un dia específic i has de fer una entrega i has de donar els resultats i saps que més o menys et donarà el valor per aquell dia és satisfactori per
per si estàs en un moment que no estàs tenint resultats, doncs almenys els de l'assignatura els tens, no? Però bueno, i a part d'això fem 3 quarters durant un any sencer, llavors fem tardor, hivern i després fem el quarter de la primavera i bueno, també l'estiu, però en lloc de fer 2 semestres doncs es divideix així i la docència evidentment és en anglès. I vale, tornant a Estocolm, com va ser la vida allà, bé, la ciutat d'Estocolm és molt maca. Aquí teniu una foto general, ja es veu. Llavors, és un lloc bastant idíl·lic i una de les maneres, un dels conceptes que m'agradava molt era el fika, que bàsicament era el moment que utilitzaven els suecs per descansar del dia i simplement era prendre algo dolç amb els teus amics amb un te, però és algo que valoràvem molt i era molt agradable aquest concepte. Això sí, feia molt de fred i bueno, ja no soc una persona que especialment li agrada el fred, llavors per una temporada va estar bé, però viure aquí a un llarg termini a mi em costaria. Llavors, la vida a Califòrnia, bé, Irvine, no sé si us situeu al mapa, segurament no, però està entre Los Angeles i San Diego, una hora més o menys de cada zona, és aquest cercle que veieu aquí, i bueno, la ciutat en si no té massa com a tal, vull dir, és una àrea molt residencial, llavors estan totes les comunitats d'estudiants que viuen allà, però bàsicament el que hi ha a Irvine en si és la uni, que és una universitat molt gran, molt verda, tot i que no plou massa, però reguen moltíssim el campus, llavors hi ha molta gespa i bé, tenen instal·lacions esportives molt bones i també el que hi ha són moltes piscines i hi ha molta cultura de fer barbacoes en piscina, perquè sempre fa molt bon temps. De fet, no sé, ha plogut un dia des del setembre fins ahir que vaig marxar. Llavors, no sé, realment el temps s'agraeix molt. I el problema que jo li veig és que necessites un cotxe realment per desplaçar-te, o sigui, no hi ha cap tipus de transport públic. Llavors, bueno, el que fem molt és llogar cotxes per si fem alguna sortida al cap de setmana o el que sigui, però clar, tens la platja 10 minuts en cotxe però no pots anar perquè no tens cotxe. Llavors això sí que és un problema i ara en la inflació pues, també està molt cas. Llavors és algo a tenir en compte si voleu viatjar als Estats Units, que el transport públic és inexistent en aquest tipus de ciutats, no totes. En tot cas, la vida a Estocolm, més enllà de la ciutat, just d'arribar a la KTH tenen un concepte molt xulo que tenen aquesta associació d'estudiants que és la THESA, que ens van fer una jornada de benvinguda molt, molt acollidora, que et permet conèixer un munt d'estudiants de tot arreu, perquè això sí que ho té la KTH, hi havia molts d'estudiants de tots els llocs d'Europa i també d'altres continents, però majoritàriament d'Europa, i era un ambient super internacional i vàrem fer sortides de caiac. Just a l'arribar hi havia algun dinar per conèixer la gent i organitzàvem molts d'events que et permetia just arribar ja conèixer gent, que això s'agraeix perquè no et sents sola a una ciutat just arribar. En quant a l'allotjament, a Estocolm és molt complicat trobar allotjament i no teniu housing garantitzat per ser estudiants de la KTH. Jo vaig tenir la sort que em van donar housing, però després, durant l'estada, ens van desplaçar a un hotel perquè la casa que estàvem es queia i llavors va ser un problema i ens van reacomodar, però bueno, això també per simplement dir-vos que els problemes de les mobilitats sortiran i en aquells moments estareu sols i els haureu d'afrontar i també és part de l'experiència, però que ho tingueu en compte que aquestes coses passen.
Una cosa que m'agradava molt d'Estocolm era que tenien una ideologia de molta protecció de la natura, tenien molta cura del medi ambient i aquests valors, no sé, es veien molt accentuats allà i a mi això m'agradava molt. I també vaig conèixer gent maca de tot arreu, que jo crec que és un factor molt important per disfrutar d'una experiència de la gent que us envolta. Llavors, en quant a Irvine, té molt bones instal·lacions esportives. El que fem molt és anar a jugar a piqueball, que no sé si sabeu què és, però és una mescla entre pàdel i tenis, però també tenen piscines, tenen per jugar a bàsquet. Tot aquest tema d'instal·lacions esportives és fantàstic. Quan vaig anar a fer el TFG no vaig tenir housing garantitzat per Irvine, va costar molt trobar-ne un. Si ets estudiant de doctorat, llavors ja sí que tens housing garantit. Una cosa molt xula d'Irvine és que com vius bàsicament a una universitat on estan tots els campus, pots provar altres àrees que t'interessin. Jo, per exemple, he estat a la Coral aquest quarter, m'he apuntat una assignatura perquè em venia de gust aprendre també i conec gent que tot i està fent enginyeria s'apunta a assignatures de mates perquè vol aprendre i això tens accés a aquest coneixement que s'agraeix molt i també pues, hi ha gent maca de tot arreu que bueno, això està molt bé. I bueno, en quant a dubtes previs que tenia abans de marxar, vale. Si fas enginyeria biomèdica, jo quan veies pla d'estudis em qüestionava si podria marxar de mobilitat sense haver d'allargar el grau. La resposta és que sí, però que llavors heu de jugar una mica en les pràctiques. Jo, en el meu cas, les vaig fer a l'estiu de tercer de carrera per poder marxar d'estades de mobilitat sense haver de preocupar-me. Una altra opció és fer les pràctiques fora. Jo us recomanaria de fer-les a l'estiu, perquè així ja us aneu de mobilitat i us centreu en l'estada, per al que vulgueu. On pot trobar els cursos de les universitats? A les webs sempre estan explicats. En molts casos haureu de triar cursos de màster. Vigileu, perquè hi ha algunes universitats que només proporcionen els cursos de l'idioma que es parla al país. Llavors això és una cosa a tenir en compte. Si és més difícil o més fàcil que l'UPC, si estareu preparats, sincerament jo crec que depèn de l'assignatura que escolligueu, que realment les universitats solen tenir un nivell bastant similar de dificultat i que dependrà del professor de l'assignatura, dependrà del curs en si, però segurament tindreu el nivell per afrontar-ho i si no, és posar-li hores, però tot es pot treure. Els passos a seguir, si s'han de fer molt de tràmits, la web... cada destinació té una aplicació diferent. En el cas de l'Erasmus, la web de mobilitat de la EVE ho explica tot molt bé. En el cas de la beca Balcells, crec que també hi ha una xerrada informativa a la web de mobilitat. No estic segura de si encara està, però si no, supos que això us ho respondran després. I els diners de la beca Erasmus es reben després de l'estada, llavors heu d'estalviar, i els de la beca Balcells es reben un cop allà. Però que també heu de tenir estalviat perquè tot el tema de vols i tal ho heu de pagar abans. Pros i contres de fer mobilitat, des del meu punt de vista té molt de punts positius. Coneixereu un nou sistema educatiu, aprendreu altres formes de pensar, tant fora com dins del vostre camp d'estudi. Jo vaig descobrir que la nostra carrera tenia moltíssimes sortides estant a fora, veient projectes que no et qüestionava, que no tenies en ment que s'estaven fent. Llavors, a mi això em va aportar molt, també molt de creixement personal, crear una xarxa de contactes de persones de tot arreu amb perfils molt potents, descobrir món, viatjar, aprendre altres cultures, noves llengües, afrontes nous reptes, creixes. I que al final coneixes gent de tot arreu, fas nous amics, que sempre està bé. També té els seus contres, evidentment. Un d'ells és
has d'estalviar molt abans de marxar. Sortiran problemes, perquè sempre acaben sortint quan marxeu fora en algun moment o un altre i els heu d'afrontar sols. Llavors, aquests moments es poden fer més durs i, evidentment, això dependrà dels lligams que tingueu en casa, però de tant en tant us enyarareu, almenys a mi a vegades em passa. És humà, jo crec. I aquesta diapositiva és una de les que em van posar a la recepció de la KTH i crec que és molt certa. Tant quan soc mallorquina, tant quan vaig anar a Barcelona, com quan vaig anar a Estocolm, com a Irvine, he passat per aquests processos, que és com a just arribar al lloc, tot és fantàstic, tot t'encanta, hi ha un moment que comences a dubtar de si, no sé, hi ha un xoc cultural, dubtes una mica de si és la decisió correcta, després t'adaptes i una vegada sents aquell lloc una mica més casa, tot va sobre rodes. Almenys així és com jo ho visc. I com a conclusió, crec que heu de ser molt crítics a on voleu anar, per què aquell lloc, escoltar-vos a vosaltres mateixos. No intenteu comparar les experiències amb les de les altres gens, perquè la vostra experiència serà única i serà diferent i no heu de buscar tampoc que sigui igual a una altra persona. Jo crec que si teniu un mínim interès per marxar és molt enriquidor i vos ho recomanaria fer. Crec que hi ha molt més pros que contres. I m'agradaria dir-vos que no us tanqueu oportunitats que voleu agafar per por. Això vos ho vull dir perquè jo vaig tenir molt de dubtes de si aplicar a la beca Balcells, de si aplicar l'Erasmus i em venia molt de gust, però també hi havia un factor de por de estaré preparada, no sé, m'agafaran, no m'agafaran. I vaig tenir una conversa amb el Raül, que li estic molt agraïda encara, que li vaig dir que estava interessada per la beca Balcells i em va dir a veure, és complicat, però si més no, intenta-ho. I em va dir, en aquesta vida tocaràs 80 portes, se te n'obriran 3 i després d'aquestes 3 hauràs de triar quina vols. Però ets tu qui toca la porta, no? Llavors, el meu consell és que demaneu totes les oportunitats que us facin il·lusió i si passen bé, si no també, ja passarà una altra, però la sort també es busca. I, bueno, moltíssimes gràcies per la vostra atenció i si teniu qualsevol dubte que me'l vulgueu fer ara o després, sempre me podeu escriure un correu, que aquí el teniu. I, bueno, moltes gràcies. Molt bé, Paula. Gràcies, Paula. No pot veure perquè s'ha posat la resta, ens estan tots molt contents, callat, que no han callat tant com quan I ens sents o no? Sí, no? Sí, crec que m'he allargat una mica, perdoneu. No problema, no creiem que hi hagi millor presentació d'una mobilitat que la que fas tu. Vull dir que estem molt agraïts. I no sé, alguna pregunta per la Paula? Si no, tenim el seu contacte, qualsevol cosa que dubte, qüestió que tingueu, us readrecem. Faré servir, si no t'importa, que aquest vídeo l'estem gravant i el posarem també perquè el puguin tenir. Si no hi ha cap inconvenient, ho farem. Vale, d'acord. Doncs molt bé, gràcies. Entenc que estàs aquí i no estàs allà, no? Sí, just vaig arribar ahir a les 4 de la tarda, encara tenc jet lag. Fa una hora m'ho volia anar a dormir. Ja m'he muntat fins aviam si és l'hora de dormir de veritat. Sí. Ja veurem avui com va. Que vagi molt bé. Que vagi molt bé, molta sort. Moltes gràcies. Vinga, gràcies. Paula. Llavors, ara, després de la Paula, tenim... L'Alejandro Lerle estava aquí, o el Maximilian Puig. Maximiliano Alejandro, que podem compartir... Alejandro Lerle està, no, Alejandro? Jo hi soc el Max. Bueno. Sí, jo també estic. Podeu fer una cosa tots dos a la vegada o parlar un i després l'altre? Per mi cap problema. Si no, deixeu el micro obert tots dos i us aneu tallant, diguéssim, per aportar el punt de vista de cadascú. Vale. Okay. Doncs llavors, Alejandro, comença dient on has estudiat, on has fet l'Erasmus i tal.
Vale, bueno, jo soc l'Alejandro, soc estudiant d'Enginyeria Electrònica i l'any passat vaig fer el meu Erasmus a Lituània. Vaig estar de setembre de 2021 fins al juny de 2022. Vale. I jo sóc el Max i vaig fer el semestre passat una estada a la Universitat de Berlín. Sí, és això. Llavors, jo el que m'agradaria parlar una mica és de l'experiència tant social com la que engloba més la part d'estudiar i tal. Pel que ve sent el tema de fer amics i tal, i personal, és una experiència espectacular. Més que res és perquè jo va ser el primer cop que vaig estar sol, sense supervisió dels pares. Llavors vaig haver de cuinar-me, netejar la roba, netejar, organitzar-me la vida, posar-me jo els meus horaris i vaig veure que era possible. Jo vaig estar a una residència de 7 plantes, tots amb estudiants d'Erasmus, i jo recomanaria a qualsevol persona també viure en una residència, no en un pis compartit i tal, perquè amb la residència el que et permet és conèixer a moltíssima gent de moltíssimes cultures, tenir gent amb qui fer activitats, pots gairebé conèixer tanta gent que hi haurà algú segur que té els mateixos gustos que tu, vol sortir de festa amb tu, estudia el mateix que tu. Això. No conec absolutament ningú de la residència, de la residència de la uni on vaig estudiar i d'altres universitats tant d'Espanya com d'Alemanya que hagin fet l'Erasmus i se n'hagin empenedit. Tots estan supercontents. Segurament hi haurà alguna excepció, però no en conec cap. I, Alejandro, si vols dir alguna cosa. Sí, és una mica el que ha dit el Max, que al final tu te'n vas sol a un lloc on estan tots a la mateixa situació que tu i tothom va passar-s'ho bé, a conèixer gent, fer amics. També jo vaig estar en una residència, que és la millor opció. Estàs en un que és com un bloc de pisos, tothom que vol fer el mateix que tu. També és bastant més barat que un pis compartit. I també, com ha dit ell, no coneixo a cap persona que digui m'he empenedit d'anar-me d'Erasmus. Tothom amb el que he parlat ha dit que és la millor decisió que han pres a la seva vida. O sigui, que al final, si tothom ho diu per alguna cosa, suposo que serà veritat. Sí. I el més important de tot és que t'adaptes rapidíssim. Sí. Per exemple, jo el primer dia sí que vaig arribar a la residència, vaig firmar un parell de papers perquè em donéssim les claus i tal, i em vaig quedar a l'habitació. Potser em vaig quedar a l'habitació tancat 3 hores, però per sort coneixia algú també de la EVE, que vivia a la mateixa residència, de fet, i em va dir, ara vinc i t'ensenyo una mica tot. I em va fer un mini tour guiat per la residència i els voltants. Però és això, a la que coneixes algú ja és tot rapidíssim. Organitzàvem menjars de planta, o sigui, jo vivia a la 4ª planta i un cop a la setmana o així, tots organitzàvem un menjar, cadascú portava plats del seu país, i és això. No sé què més dir. Alejandro, si tens alguna cosa. Bueno, sí, que al principi tothom arriba que no sap on està, surts de l'aeroport i dius on m'he ficat, què faig aquí, però un cop ja portes un parell de dies ja vas coneixent a la gent, coneixes la ciutat, com funciona tot, i és com si estiguessis a casa teva, vas fent els teus amics, la teva vida i ja està. Al final és el mateix que fas aquí, però en un altre país. Sí. I sempre també hi ha molts voluntaris de les universitats que t'ajuden amb el que sigui. Si tens qualsevol dubte els hi pots preguntar a ells, que per això estan, per fer-te la teva estada més agradable i ningú vol que te'n vagis d'allà dient que no t'ha agradat. Sí, no, exacte. Fins i tot la uni et proporciona, té com un programa de companys o així, que t'assignen algú que et guia, t'orienta una mica i et resol qualsevol dubte.
I a part d'això, a la TU Berlín, on vaig estar jo, tenen un munt d'activitats socials i d'esports. Hi havia quedades d'Erasmus, et proporcionen un catàleg amb esports que pots fer. Jo, per exemple, vaig apuntar-me a rem, no havia fet rem a la meva vida i em va agradar. Hi ha un munt de coses, no t'avorriràs. I el que sí que recomanava a qualsevol persona és que si un amic o algú o la pròpia UNIT et proposa alguna cosa, sortir, fer alguna activitat, t'apunti 100%. No és qüestió de perdre el temps allà. Has d'aprofitar tot el que et diuen. Sí, al final allà sempre hi ha gent que vol fer coses. La pròpia universitat ofereix activitats, hi ha associacions que també fan activitats, organitzen viatges. Jo sé d'uns amics meus quan estava allà que la universitat va organitzar un viatge a Lapònia a veure aurores boreals, per exemple. Això està xulíssim. Hi ha un munt de coses que t'ofereixen per fer i segur que no t'avorreixes. Sí. I així com a experiència global, jo no n'he trobat masses inconvenients. L'únic que sí que és una mica més complicat i tal és tot el tema de documentació i organitzar-se, escollir assignatures, entregar un munt de documents firmats, signats, etc. Que està tot ben explicat a la pàgina web de la EBE i de la universitat on hi vas, però tot i així és un procés llarg, complicat, de vegades mal explicat, però, si estic aquí vol dir que m'he sortit bé i bueno. Sí, al final és la part més difícil i el que tira més cap enrere. Jo dec tindre un fil de 50 mails amb mobilitat perquè vaig ser un pesat amb el learning agreement i el compromís de convalidació, però al final ells el que volen és ajudar-te i ja està. Sí, això, que hi ha bastanta flexibilitat i qualsevol dubte te'l resolen. Una pregunta, tinc una pregunta, em sentiu o no? Sí, sentim. Ara que us tinc aquí, des del punt de vista acadèmic, la vostra experiència quina ha estat? És a dir, perquè hi ha molta gent que pensa, me'n vaig a Erasmus i igual no sé, serà fonamentalment una vida paradisíaca. El nivell d'exigència que us heu trobat i, sobretot, el nivell de resposta de la vostra formació prèvia. És a dir, com us heu trobat en comparació a la resta de companys i una mica si teniu algun comentari al respecte. En el meu cas, sí que he de dir que el nivell d'exigència va ser més baix. Al final, per lo que tothom em diu, el ser d'Erasmus no s'ho prenen tan en sèrio, però encara així un amic no t'aprovaran per la cara, has de fer coses, però sí que depèn de les assignatures també, pot ser una mica més baix que el de la UPC. Sí. Jo vaig agafar tant assignatures optatives, que és el que recomana qualsevol persona, com assignatures obligatòries d'aquí a Espanya. El nivell allà és diferent, és més complicat perquè almenys les obligatòries que tenia jo eren en un altre idioma, eren en alemany, i sí que hi havia moments en què deia això potser no m'ho trec, però li has de dedicar hores, no és anar d'Erasmus i mans en l'aire, no, has de treballar, has d'estudiar, has d'anar a la biblioteca i tal. I pel tema d'optatives, jo vaig agafar de màster, jo soc de grau d'electrònica, vaig agafar assignatures de màster on eren projectes, una assignatura la vaig fer d'intel·ligència artificial i robòtica, on treballaves amb simulacions de robots i tal, de path planning, etc. I una altra d'aplicació de la robòtica a sistemes mòbils, on més o menys el que fa Pucra, el que feia Pucra abans, de tenir un minicotxe, posar-li càmeres, sensors, etc., que es pugui ubicar a una sala, etc. Llavors, això també, a nivell tècnic, no et requereix estudiar molt, però sí que necessites fer moltíssima recerca,
informar-te sobre coses, aprens moltíssims, és útil per la vida quotidiana, suposo, i per quan hagis de treballar. I això. O sigui, no si t'hi poses, t'ho pots treure. Sí, i bueno, jo al final també vaig agafar optatives i obligatòries i sobretot en el meu cas a la Vilnius Tech, que és a la que vaig anar jo, és una universitat amb moltes enginyeries i sobretot pels mecànics i els electrònics sí que hi havia bastantes possibilitats de convalidar assignatures. També ja pots agafar les de màster i les de grau que no et posen cap problema i per la general està bastant bé. Sí que és una mica diferent perquè és tot en anglès, però està molt bé. Molt bé. No sé si hi ha algú que tingui alguna pregunta per vosaltres. Una pregunta o algun comentari addicional que volguéssiu fer. La veritat, a mi m'ha semblat molt informatiu, perquè jo he parlat de què vol dir a nivell personal, de què vol dir a nivell burocràtic, que sempre la part més feixuga, però per això tenim aquí l'oficina de mobilitat, que la veritat és que es desdiuen per intentar ajudar davant d'aquesta una mica un maremanum de papers que no estem acostumats a tractar. I també he parlat de la part més acadèmica. La meva experiència personal és que tothom que enviem a fora de la UPC d'aquí de l'AEB funciona bé i s'adapta a qualsevol sistema educatiu, inclús els més exigents. En aquest sentit, potser no ho sabeu, però aneu bastant ben preparats. I no sé si teniu algun comentari més o... No, jo només dic que... vaig fer un semestre i tinc pensat fer-ne un altre, o sigui, del que em va agradar. Aquest cop em centraré més en els estudis i tal, i de fet fins i tot em quedaré allà per acabar el màster i tal. És a dir, que aprens coses noves, veus que t'agrada la universitat, la cultura, tot el que hi ha a aquell país, i potser t'hi quedes. És a dir, és molt enriquidor personalment i li recomanaria absolutament a tothom. Sí, jo bàsicament que si aneu esteu al màxim temps possible. Jo vaig anar inicialment només per un quatrimestre, però que hi havia una plaça lliure a la universitat. Vaig parlar amb l'EVE, em van dir que em podia quedar i vaig allargar l'estada i va ser la millor decisió que podia fer. Al final d'Erasmus només aneu un cop i que esteu al màxim temps possible. Doncs moltes gràcies per la vostra participació. Realment és important perquè dona la visió directa de què vol dir realment marxar d'Erasmus. Vull dir que us estem molt agraïts. Això ho estem gravant i en algun moment ho penjarem a la web perquè la gent també ho pugui mirar, tots els estudiants que s'ho miren i res més. Gràcies. Moltes gràcies per participar amb nosaltres. Perfecte, moltes gràcies. Llavors, ara és la part final, no? La part una mica més de... Si voleu ser uns àctics. Sí, de com... L'any passat ja s'estaven aquí. Què haig de fer per aconseguir poder marxar, quins són els tràmits, una mica de quines companyies us expliquem.
Explicant la xarxa? Vale, els dic, si no els hi passo la informació. Sí, està a la pantalla. Sí, els faig un resum. Deia que els que esteu a casa, deia que hi ha un programa per començar a familiaritzar-vos amb el que és la internacionalització i estar en contacte amb els clients que venen aquí a l'UPC. Ara vindran al febrer, amb l'Incomi, gairebé un centenar o una mica més. I podeu ja començar, doncs això, a fer una mica de conèixer els altres estudiants del experiència i practicar idiomes, i doncs això, intercanvis lingüístics, sortides culturals, suport acadèmic. I això el que té és que us donen 2 crèdits de TPS, podeu reconèixer 2 crèdits com a activitats d'extensió universitària. Hi ha el formulari obert, aquí al web, aquesta presentació la vaig veure, per tant, tindré el link, i us podeu inscriure com a mentors i us podrà contactar, això, perquè de tant en tant quedeu amb algun còmic per poder canviar, preguntar-los i fer el que vulgueu d'activitats amb ells. Sí? Vale, no ens estanem més i anem a la teca com sol·licitar una plaça, sí? Bé, aquesta part potser és la més avorrida, però no obstant és supernecessària. Primer de tot, us fem un petit resum del cicle de mobilitat al COI, nosaltres Santiago Estudiants Sortits, d'acord? El COI. Tot comença un dia com avui, una sessió informativa. Al mes de gener obrim... Això faig amb el web. Sí. Al mes de gener, per aquesta secretaria, podreu començar a fer la sol·licitud de mobilitat, concretament de l'11 al 31. A partir d'aquí, fem una sèrie de... atenent la normativa, els criteris d'assignació de plaça. Al mes de març us assignem una de les places que heu demanat, una de les universitats que heu sol·licitat per la secretaria, i a partir d'aquí haureu de demanar l'admissió a la universitat estrangera. Per tant, hi ha com dues fases. Primer, amb l'EVE, que demaneu la plaça, fem la selecció, i la segona fase seria directament amb la universitat estrangera. Tot això seria remarxar el curs vinent 23-24, independentment si és tardor com primavera. A partir d'aquí, prepararíeu l'estada de mobilitat, miraríem què és el que heu de fer fora, que haureu convalidar la jornada, us matriculareu a l'EVE, feu l'estada de mobilitat, sol·licitaríeu els ajuts pertinents, que us aniríem informant, i després ja tornada amb convalidació. Sí? Passos i vots. Molt bé. Fins ara hem estat parlant sobre la mobilitat d'estudis, però és cert que la mobilitat també teniu la vessant de pràctiques. En cas d'estudis, demaneu una plaça l'EVE, tal com us hem anat explicant, seguint aquest calendari, i podeu convalidar assignatures obligatòries, drets optatius o projecte. Però també hi ha aquesta segona vessant de mobilitat de pràctiques. En aquest cas, la mobilitat no la feu en una universitat, sinó en una empresa, i això serveix per convalidar o reconèixer pràctiques d'una empresa, projecte, en aquell cas hauria de tornar aquí per fer la defensa, o bé no curriculars. Fem ajuts. Hem de separar entre el programa Erasmus i no Erasmus, perquè el programa Erasmus és el que està becat, bàsicament, i podeu sol·licitar l'ajut Erasmus, que fins ara tothom que demana dins del termini corresponent, doncs l'acaba rebent. També hi ha la beca Santander Erasmus, aquestes beques són més limitades, un nombre de beques més limitat, vull dir, i aquí no ho rep tothom, però el gruix seria l'ajut Erasmus, que com deia, si feu la sol·licitud, podreu rebre. I, a més, podeu sol·licitar la beca mòbil de la GAU, la GAU és l'Agència d'Ajut de la Generalitat de Catalunya, i podreu optar a aquesta beca, però tot s'ha de dir, malauradament, que no tothom la rep, perquè és molt competitiva i és per tots els universitaris catalans que marxen de mobilitat internacional. Aquests ajuts, una petita mala notícia, és que aquests ajuts es cobren durant l'estada de mobilitat, mai abans. De fet, els estudiants de l'EVE que ara mateix es troben desmobilitats encara no han rebut l'ajut Erasmus, tot i que acabaran sent beneficiaris, però no l'han rebut. Amb la qual cosa és molt, molt important, i ja se n'ha parlat abans amb
amb els testimonis que hem tingut, però que cal fer Guardiola. Nosaltres, el que hagi de ser, algú ha de començar a fer Guardiola. Això seria l'Erasmus, però també hi ha mobilitats fora d'Europa, com hem vist, i així directament ho posem com no Erasmus, i poden accedir a aquestes beques de l'ajut mòbil també, igual com seria l'Erasmus, i després ja depenem una miqueta del país on s'hi va. També aquí podríem posar França, que també el Martí Pujol ens ha comentat que a França pots demanar una beca, però ja quan ja estàs allà. En el cas de Suïssa seria exactament el mateix. El govern suís també facilita o dona una beca als estudiants, o en el cas de Vancells. La prova Vancells, que On estava Paula? on està Paula. Sí? En qualsevol cas, no patiu en el sentit d'informació, no en el sentit econòmic, sinó en el sentit d'informació, perquè nosaltres us anirem informant al llarg de tot el camí de la vostra mobilitat, és a dir, abans, durant, de tota la documentació que heu d'anar entregant, i la sol·licitud en primer lloc, la sol·licitud de l'ajut, us refereixo, i Només hem de llegir el mail que us hem només hem de llegir electrònic. I són molt pesades, Sí, són molt pesades. Són bones però pesades. Sempre ho rematem a la pàgina web, perquè ahir vaig començar així, penso, perquè a la pàgina web tenim molta informació i de vegades molts dubtes. Jo entenc que és més fàcil donar un correu. Digue'm això. Com? Ara t'he explicat tot allò? Directament et poso l'enllaç, perquè està posat a la pàgina web i així segur que no ens oblidem per res. Però si ens ho pregunteu, correu electrònic, telèfon o presencialment, òbviament, tindreu la informació, la resposta. I ara sí. Com sol·licites una plaça d'estudis? Doncs, en primer lloc, cal decidir el destí. És una mica obvi, però és així. Heu de pensar què és el que voleu fer, on vull anar, El cost de vida de la ciutat. cost de vida, és a dir, tota una sèrie de variables que heu de tenir en compte abans de fer la sol·licitud a través de l'e-secretaria. Ho dic perquè si que tanques a l'e-secretaria, perquè és un període de l'11 al 31 de gener, vinga, posa aquestes 4 al tum-tum. Home, no, mirem-nos una mica més, perquè després quan tu hagis demanat, si no vols, tenim un període de renúncies i un període de repesca, però clar, ja només podrà ser per les vacants. Per tant, abans de fer la sol·licitud, dediquem un temps a veure què és el que necessito i què em dona la universitat estrangera, en aquest sentit. I per tant, tal com deia la Paula, superbé, cal sempre anar mirant la pàgina web de la universitat estrangera per obtenir aquesta informació. A part de la nostra. Aquesta seria la part de la nostra on podeu trobar el llistat d'universitats amb les quals tenim conveni i podeu sol·licitar una mobilitat. Dins de mobilitat, la mobilitat per estudis està separat per programes, com aquí està allà, però aquí trobaria un enllaç, que no està. Aquí no està, però al web sí que està actualment. Podeu enllaçar el PDF, aquest famós, amb tot el llistat d'universitats. Aquest seria un retall. Aquí només veiem d'entrada les universitats d'Alemanya, unes quantes, i la informació que trobem, òbviament, el nom de la universitat. Fixeu-vos també molt important, en aquest cas de Murphy Faculty of Applied Science i Faculty Life Science, vol dir que en aquestes dues tenim conveni i no pas en una altra. Per tant, si diu expressament la facultat, us heu de concentrar en aquella facultat i a partir d'aquí tenim enllaços directament a la seva pàgina web de Relacions Internacionals, és a dir, informació que trobareu com a estudiant d'intercanvi. Vosaltres per ells sou estudiants incògnit o estudiants d'intercanvi, o students o Erasmus student. El nombre de places amb els graus que hi poden anar, aquest es llegeix molt fàcil, 6M són 6 mecànics, 4 químics, tal. En aquest cas, això es llegeix de la següent manera, 2, independentment si és mecànica o electrònica. Sí? I 2, si és elèctric o energia. A l'Excel teniu tota la llegenda de E, l'elèctrica N, energia. Sí, llavors això són places d'estada quadrimestral, d'un sol quadrimestre. I és igual si marxeu a tardor o a primavera, vosaltres estareu ocupant una plaça. On diu 6M, vol dir que en total podem enviar 6 estudiants de l'EVE, és igual si marxen a tardor o si marxen a primavera, però en total podem fer 6 només. Per tant, poden marxar 4 tardor, 2 primavera, 2, 4, 3...
no es repeteixen aquestes places per cada quadrimestre. I tant, que primavera demanen les places ara, de l'11 al 31 de gener. Sí, Correcte. igual que marxeu, que us quedi molt lluny el 24, s'ha de demanar ara. Molt bé. Encara que us faci poquet, no us espanteu, Vull dir, sempre hi ha places vacants. Acaben de veure, marxeu tots de mobilitat i ens han quedat un munt de places vacants. Per tant, si voleu marxar, ja us ho diem des d'aquí que marxarem. Modalitats, podeu fer assignatures o projecte i observacions que us llegim una miqueta, però òbviament heu d'anar al web de la Universitat Estrangera per trobar més info. Aquest text el fem, és un curazo, que no us imagineu recabar tota la informació, però aquest text el fem per vosaltres, perquè tingueu la informació més clara, més fàcil de trobar. Però és totalment imprescindible que mireu totes les webs de les universitats per saber què us interessa, què ofereixen, quins requeriments per tot idiomes necessiteu per anar, sí? Abans de sol·licitar la plaça. Molt bé, i com ja hem parlat abans, no només trobareu mobilitats regulars de fins mesos, sinó que també hi ha possibilitat de dobles titulacions i la sol·licitud és també al mes de gener. Dobles titulacions, allò que fas una part aquí a l'EVE, una altra part en una altra universitat, com teníem els exemples de l'EGIM o de l'Ucràsia Central, però també hi ha a Colòmbia o Itàlia, i acabes oferint 2 titulacions, la d'aquí de l'EVE o l'OPC, més la titulació estrangera. Només a tenir en compte que el projecte és les de defensar, però de res, que un futur enginyer no pugui arribar a fer. Si més no. Molt bé. Ara ja tenim el destí, per tant ja pensat, decidit, uns quants allò al cap, i cal fer la sol·licitud, com deia, a través de la secretaria, de l'11 al 31 de gener. Tenim un calendari que anirem seguint. Ara està obert la secretaria. Després de tal període tal, farem la resolució provisional, després la definitiva, però entremig les al·legacions. Estem seguint un calendari, i el podeu consultar perfectament. Com us assignem la classe de mobilitat? Doncs tenim en compte una sèrie de criteris. Depenent de si sou d'estudiantat de grau o de màster, doncs són uns criteris o uns altres. Però això ens fa que fem una llista, com un rànquing, bueno, rànquing no és l'assignació de classes i comencem. El primer de la llista, a veure la seva primera destinació. És aquesta? Hi ha plaça? Sí. No, primer segur que hi ha plaça? Sí, doncs aquesta universitat. El segon de la llista, anem cap al final. A veure, la seva primera preferència, hi ha plaça disponible a aquesta universitat? No, doncs anem a mirar la seva segona preferència. Perquè per la secretaria podeu posar en 3 o 4 universitats que poseu per la preferència, ja serà suficient. Si la vostra primera està ocupada, passarem a la segona. Majoritàriament marxeu a la primera preferència, si no serà la segona. Però va aquí 1, 2, 3. Sí, al París no per posar 10 universitats a la secretaria. I com deia al principi, que hi ha 2 passes en el cicle, és a dir, que una part feu la sol·licitud a l'EVE, doncs un cop us assignem aquesta plaça, ja heu acabat, amb l'EVE en aquest sentit. I llavors caldrà que demaneu l'admissió a la universitat estrangera. Llavors, sí que heu de mirar, ja aquí ens separarem per quadrimestres, els que van a tardor i els que van a primavera. Fins ara anàvem tots junts. Doncs un cop l'EVE us assigna una plaça de mobilitat, heu de mirar el termini de la universitat estrangera que us hem assignat. I la universitat estrangera té 2 terminis, els que venen a tardor i els que venen a primavera. Repetim, tota aquesta informació es troba a la universitat, al web de la Universitat Estrangera. Molt bé. I aquí hem fet un recull de dubtes més habituals. N'hi ha 8, No només una. Com puc marxar a mobilitat? Bé, si ens cenyim al programa Erasmus, que hi havia 2 tipus, Comentava abans, no només Erasmus, que tenim Erasmus, però Erasmus sí que és el més el gruix on marxeu. Però l'Erasmus, el programa com a tal, sí que demana que tingueu la fase inicial superada i que per poder cobrar la beca, doncs cal haver superat 90 crèdits en el quadrimestre de la mobilitat. Diem aquí millor que facultatives, per alargar la frase, però com us deia abans també, podeu fer obligatòries o crèdits optatius. Optatius doncs tens més marge de maniobra en el projecte, evidentment.
De tot això, de les obligatòries, les optatives, abans de marxar o quan ja tingueu la plaça, fem sempre una sessió informativa de documentació. Com han dit els companys, que ho heu explicat, és un camí llarg de documents. No és difícil, perquè al final és seguir un esquema, que ara em toca això, ara em toca això, ara em toca això, compro així, deixo compro així. No és difícil, però són documents. A l'inici de l'estada, durant l'estada i a acabar l'estada. Llavors, el que fem és una sessió informativa pels que marxin de tardor, farem una pels de primavera, perquè tingueu els documents ben presents, frescos, i sapigueu. Està explicat a web, però... Això ho hem tractat, Res? Si vull marxar a la primavera, haig de fer la sol·licitud? Sí. Ara perquè estarà obert per tot el curs 23-24. Per tant, també. Tinc més possibilitats, si demano un quadrimestre que un altre, millor tardor que primavera, no. Els convenis, els convenis que tenim signats amb les universitats no indica el quadrimestre, per tant, són les mateixes oportunitats per tots. Puc marxar un curs acadèmic sencer? La resposta és sí. No obstant, a la secretaria, quan feu la sol·licitud de mobilitat, veureu que només podeu indicar quadrimestre de tardor o quadrimestre de primavera. Si voleu marxar un any, depenent de si és el mateix destí o no. Si voleu marxar un any en el mateix destí, demaneu per quadrimestre de tardor, en la primavera, com abans, i després en aquest període que he comentat de repesca, hauríeu de demanar aquesta segona plaça. Si cap una plaça, en veritat també heu de fer igual, demanar aquesta segona plaça, perquè si marxeu un quadrimestre ocupeu una plaça, si marxeu dos quadrimestres ocupeu dues places, i per tant s'entén com que heu de fer dues sol·licituds. La primera dins del termini general, de l'11 al 31 de gener, i la segona sol·licitud en aquest període de repesca. Calendari al web. Quan, aquesta sí que és la pregunta del milió, del bilió, ja. Quan haig de presentar un certificat d'idiomes, el necessito? Bé, hi ha dos moments que us podeu plantejar, o que podríem dir que us podríeu plantejar de tenir un certificat d'idiomes. El primer és aquí entregar-nos-lo, si ens l'entregueu a l'EGE, nosaltres el tindrem en compte, sempre que sigui un mínim de l'EGE, el tindrem en compte com a criteri per l'assignació de places, que va sumar punts, com el SALSAM, que també suma punts. Però no és obligatori, és optatiu. I el segon moment que podríeu necessitar i lliurar-lo és la universitat estrangera si és que el demana com a requisit. La majoria ho demana. Hem vist moltes excepcions, per exemple, l'IGIM, el grup de les ECOLs, però en general la universitat estrangera s'ha de demanar un certificat d'idiomes. Quin? No ho sé. Hi ha 100 i pico universitats, no els sabem de memòria, però està a la seva pàgina web. Podria ser un oficial o no, podria ser un B1, en alguns casos podria ser un advance, un C1, per tant, llavors això ja cadascú s'ha de mirar. I tot això us necessiteu saber-ho abans de fer la sol·licitud de plaça a l'EGE, perquè si no, per saber si teniu marge d'obtenir aquest certificat o no, això us el demani. Potser voleu anar a Països Baixos, a Delft. És que m'encantaria anar a Delft. Molt bé, però s'ha de mirar la pàgina web de Delft i Delft veuràs que demanen els bancs. Si no el tinc o tinc una U i pretenc tenir una PANS, ara potser no és la millor opció. Hi ha altres opcions igual de bones i igual interessants. Però hem de fixar-nos el que més s'adapta al que nosaltres volem, el nostre expedient acadèmic i allò que partim nosaltres. Quin nivell d'idiomes tenim, sí? I a més, més INRI podria ser que, en el cas de tardor, necessitareu presentar cap al març-abril a Delft, i si voleu marxar a primavera, cap a l'octubre. Per tant, tot això també us dona pistes per saber si sol·licitar plaça per tardor o per primavera. La guardiola, l'idioma, tot això, ho hem de tenir en compte. Què se'n convalidarà? Bé, doncs, quan ja tingueu la plaça assignada i comenceu a fer aquesta documentació per a la universitat estrangera, nosaltres us acompanyarem en tot el procés i mirarem també, vosaltres ens presentareu una proposta de convalidació. Així, de moda general, podríem dir que qualsevol assignatura de l'àrea d'enginyeria serà convalidable per crèdits optatius, tenint en compte que els biomèdics i els d'energia han de fer 12 específics de l'especialitat de l'àrea, però la resta, doncs, tot és convalidable, per dir d'alguna manera així molt bèstia, I les obligatòries, això sí, si voleu
si voleu convalidar assignatures obligatòries, heu de buscar assignatures a l'estranger que siguin de temari relativament similar, bastant similar, almenys no. Relativament similar, exacte, aplicar el sentit comú. Si l'assignatura es diu aquí és OP i allí es diu Production Management, doncs hi ha el contingut molt semblant i els que són semblants, doncs segurament serà una assignatura amb bastants punts de ser convalidada. Molt bé, com deia, farem aquesta sessió de documentació més endavant, perquè ja tingueu la universitat assignada per part nostra. Ja farem sessions perquè no us dieu amb els canvis. Quan sé realment que puc marxar? Doncs no quan l'EBE t'ho diu, sinó quan la universitat estrangera t'ho confirma. Recordem que hi ha aquestes dues fases, nosaltres us donem, us assignem una plaça, però després heu de sol·licitar l'admissió a la universitat estrangera i, per tant, fins que ells, em refereixo a la universitat estrangera, no us accepti l'admissió, fins llavors no ho sabeu del cert. Però no patiu, no vull dir això, que no, o sigui, tots marxeu, les admissions arriben, només que sempre que entregueu la documentació a temps, seguiu, si heu de pujar documentació en un aplicatiu, que us ho diu la universitat estrangera, doncs ho heu de fer. Si no ho feu, no us accepten. O sigui, si algú no s'ha acceptat és perquè el termini se li va passar. Nosaltres, abans que comenceu els tràmits d'admissió allà, fem una cosa que es diu nominació. Com a escola us nominem com a estudiants que anireu allà a estudiar. Tenim aquests dos estudiants que vindran a la vostra escola el proper semestre. Doncs a partir d'aquí és el punt de sortida perquè inicieu els tràmits d'admits. O tindreu que seguir la informació que hi ha web o us enviaran la informació per e-mail i aneu pas per pas seguint tots els tràmits que us indiquin. I ja a la darrera n'hem parlat. Es pot fer pràctiques a l'estranger? Sí, es pot fer, tant curriculars com no. En el cas de curriculars, doncs els 12 crèdits són de pràctiques en empresa, TFG-TCM, que en aquest cas s'ha de defensar aquí, tornar aquí per defensar el projecte i ja està. Més informació? Tota. O a la nostra oficina, a la oficina de gestió acadèmica de la Universitat Internacional, doncs allà estem per atendre-us el que necessiteu o també correu electrònic. Ara, a Nadal, teniu deures. Mireu tot això, mireu-vos la web. Teniu preguntes? Teniu preguntes? Una pregunta. Sí? No, però digue. Sí, seguramente son cosas en común y... La nota, sí, como es la nota media. La nota media ponderada, que no es lo mismo que la nota media, es muy parecida. Hay unos criterios, está publicado en el web, hay un link que pondrá criterios para orden de asignació de places. Una normativa de l'EBE, de grau i de màster. I el grau doncs està publicat. Aquí, con la sol·licitud de plaça d'estudis, no, el calendari internacional, sol·licitud de plaça. Aquí està tot el calendari allà. I aquí diu criteris per determinar l'ordre d'assignació. I teniu, doncs la nota mitjana ponderada, si presenteu un certificat d'idiomes o no. També compta si heu participat en un programa salsa, que dèiem, no? Si ja participeu, no, que si heu participat, ¿vale? Sí. A partir de ahora participo ya no. Si ahora ya participas, si solicitas plaza ahora, a partir de ahora, no, porque será más en enero. O sea, tú vas a pedir la plaza. Finalizada la actividad. Claro, tú vas a pedir la plaza en enero y no habrá finalizado esta actividad. Entonces no se puede tener en cuenta. Teniu en compte, la nota mitjana ponderada que tindremos en compte serà a partir de l'avaluació curricular. Per tant, les assignatures, aquestes assignatures que estic posant ara, les tindran en compte. Sí. Les d'aquest quadre. Les d'aquest quadre. Perquè nosaltres, a partir del febrer, és quan, a partir del gener, febrer, és quan portem llavors aquest quadre està comptat. Sí? Cada assignatura d'ara i de la fase inicial. Sí, tot fins ara. Vull dir que a vegades dubteu si aquest quadrimestre aquestes assignatures compten, si entraré o no. Què més? Com podem saber, si volem fer un període obligatori, com podríem saber, o sigui, consultar amb vosaltres a l'oficina, si tenim una bona idea, quines obligatòries podríem convalidar, perquè seria interessant si el quadre que veiem de matricular, no matricular-se a les assignatures que potser vols convalidar. No sé si... Mira, ara en un principi, clar, és una fase molt inicial, la sol·licitud de places, el 23-24, algunes universitats sí que tenen publicades les assignatures per l'any vinent, altres no, només les ofereixen als estudiants que ja han aplicat
d'aquest any, d'aquest curs, per exemple. No? Llavors, és una cosa una mica orientativa, de sentit comú per ara, perquè la informació, l'assassinatura real, la connexió real, no la podràs fer. Fins que facis la proposta, un document oficial, que s'haurà rebut, però sí que tu pots veure aquella universitat que ofereix classes per teu grau, per s'entén que hi ha suficient oferta perquè tu puguis començar pel teu grau, i potser sí que trobes les assignatures d'aquest any per prioritat que ofereixen els estudiants internacionals i més o menys et pots fer la idea. No és possible en tots els moments, quan sol·licites la plaça, que puguis presentar una sol·licitud de comunicació formal 100%. Sí? Però sentit com Però és un vot això mateix. convalidar la mecànica de Lluís i d'anar fora un tema que sigui dels mateixos crèdits i un tema Jo crec que hi ha moltes universitats que jo estic mirant que potser són exactament els mateixos crèdits, que potser són diferents, però mira aquí el mateix nom. Vull dir, podríem fer una consulta als altres. Sí. Aquesta sí va amb aquesta norma. Sí. Però al final que et direm serà, si més o menys, el que a tu et semblaria bé, si el haguessis avaluat tu, a nosaltres ens sembla. Inclús nosaltres hem més flexibles. No ve d'un crèdit, no ve que el temari sigui exactament el mateix. El que sí que ve és que sigui de l'àmbit. Que tu aprenguis allà sigui d'aquell àmbit de coneixement. Si vols fer una cosa de management, no m'agafes de càrrega de fills allà, perquè no te l'has de veure. Però si és una assignatura de management allà, de un tamany equivalent a la de management aquí, no hi haurà cap problema. Però sí, en qualsevol moment ens pots enviar altres que assessorem. O a vegades acabo de tirar, busca una altra assignatura que complementi aquesta i amb les dues, si són altres crèdits, fas 3 i 3 i ja tens les. Això ho podem. Es pot fer. Ara el moment és aviat, per presentar alguns processos. Donem tot el marge del que ofereix a la universitat de destí perquè configureu un pla de convalidació que tingui sentit. Nosaltres l'únic que fem és validar que això efectivament té sentit. No, com a molt, la majoria de vegades és ok, i si no, diem, mira, aquesta en concret és que una que no més a veure. Llavors l'acaben trobant i ja està. No és que... Allà no posar res. No. És una res, això. Més preguntes? Sí. Sí, tenim, per exemple, el resultat de l'examen d'idiomes abans del 30 de gener, però el certificat el tenim, per exemple, al febrer. Com que és un resultat oficial de Cambridge, entenc que si ens serveix a nosaltres per tindre-la en compte, ens envies. Sí, per sumar punts, sí. Després, sí que en el moment de l'admissió allà, sí que segurament el nostre demani el certificat i llavors potser sí que necessita adjectiu, no els hi val només amb el resultat. Potser una altra cosa, sí, però segurament amb les... Més dubtes? No? Us han fet ganes de marxar? Com els temps? Sí? No intentar anar el ràpid possible, Però la setmana vinent encara estem en l'oficina, si abans de Nadal estarem per si hi ha dubtes, la sabeu,